Hola amics, benvinguts a Cia Nostre Esport. Anem a continuar recorrent la història del València Club de Futbol. Molt important, recordeu-se, si vos agrada, doneu-li a subscriure's. I així treu atents a tots els vídeos que puxem. Ya no va a hablar de una década. Estoy es en Joan García, el meu compañero. Hola, Joan. Hola, José Luis. Una década de la década es los 40. Una, la época que es la, la época, una de las épocas más gloriosas o la época más gloriosa de, de la historia de, del Valenciano de fútbol. Cuando Parlen de Let Grand, una de las épocas de y Esther del Valenciano. Arriba uno de los primeros títulos. La década es 40. fins a tres títulos de Liga, dos títulos de Copa de España. i un títol de la Copa Eva Duarte, que és el que l'equivalent que seria la Supercopa. Tot això en una temporada, en una dècada que va conèixer pues, bueno, a figures històriques com els que composen la mítica, no? la davantera elèctrica. Així que una època, una molt bona època per al valencianisme mm. que encara ens porta, ens trau molts bons records a tots. Sí, la veritat que la davantera elèctrica ha perdurat en els anys com a una de les més famores de la història del València, Eh, Pérez los que feyen era un desex mejor golejador de del de Valencia y que creo que a día de hoy mundo si no me equivoco es el máximo goleador de, de la historia del Valencia. Bueno, pues ahí en Enriz, ahora mirar en ¿eh? que en fin, 80 goles en una temporada warenfer. Sí, sí. Sabriel dire sin jugador de la delantera eléctrica. Pues la delantera eléctrica estaba compuesta en primer lla per mundo, per Gorostiza, Epi, Amadeo i Vicent Asensi, que, que li tinc un carinyo especial perquè era del meu, era del meu poble, sí, la, dir? de l'Alcúdia de Crespins, Home. i que bueno, ahir en el meu poble li tinguem un carrer al seu nom, i una, un grafiti en, en la seva imatge no? com a jugador del València i és un jugador molt recordat. Mm. Bueno, per pues la davantera elèctrica, una de les davanteres no? dels jugadors, més golejadors, ja, ja volguerem ara avui en dia, no? Ahí, mm. homes. pues anem a començar, de cada 40, eh, havíem deixat no? la, podeu veure així, no? en la temporada 39-40, en l'esforç no? de reprendre la competició, començar a tornar a la Lliga i pues, bueno, tot el que la guerra havia devastat, tractar de reconstruir-lo per dur endavant el projecte esportiu. I comencem, així n'arribem no? a la primera temporada 40-41. La veritat va ser una temporada molt bona, ja que en primer lloc va arribar Luis Casanova com a ja president de, del València, estava de vicepresident en la temporada anterior i ja en esta va ser president que bueno, va perdurar 18 anys en el càrrec com a, com a president del, del 18 València. Anys. És pot ser el que siga president el més llonguet? Jo, no sé com jo, jo crec que sí, i de que molt més cre... més és un dels més lauretjats i més reconeguts, probablement però a molta gent és el millor president de la història del València, perquè la situació era molt complicada, ja hem vist, Mestalla ja estava impracticable, eh, el club venia d'una guerra civil, eh, tota la situació estava fatal perquè el tema de, de les conseqüències no? que havia provocat i ell va realçar el València i damunt el va fer un equip dels millors de tota Espanya per no dir el millor, no? per tots mm -hmm. els títols que, que aconseguís. Bueno, sense cap dubte, jo crec que dels anys 40, el millor equip dels 40 va ser el València. Uns anys 40, recordem que ja no n'hi ha guerra, però està la postguerra, que és encara pitjor, si cal. No? Mm. Com podem veure, com hem mencionat també, eh, el València eh, va formar la davantera elèctrica. En Lliga van aconseguir una tercera posició d'un mm -hmm. total de 12 equips. Ja hem vist que és la, major, la classificació més alta aconseguida fins al moment per el, per el València en una Lliga mm -hmm. on es van marcar 60 gols entre els membres de la, de la davantera elèctrica. Mm -hmm. bueno, Hay son giga, ¿no? La bandera ética ya ha comenzado a hacer muy de mal. El Valencia que conseguirse el seu segundo puesto. ¿Y en la Copa? Bueno, pues en la Copa, eh, el Valencia va a arribar a la final eh, contra el Español de Barcelona. Mm -hmm. eh, que es una final que se va a disputar en, en Madrid. O en el Valencia va a conseguir guañar 3 a U. Un resultado meritorio para el Valencia, forman la primera copa de, del palmarés de, del Valencia. Mm -hmm. Recuerdo que valen jugar la final, ¿no? la, de época mm -hmm. de, la década de 30, la primera final, pero no la valen pedre. Sí, y bueno, así ve una foto de, de Juan Ramón Santiago alzando la, la copa del Generalísimo, que había mm -hmm. cambiado ya en Wine de Nom, ya no era la copa de España. Eh, que tenía avance, sino que era la Copa del Generalísimo, bueno, el tema del franquismo. Mm, Pero right. bueno, ya fita histórica, primera Copa de, del Valencia. No, yo en este, ahí ve, el que es el, el que tú has dit, ¿no? La primera Copa de la historia del Valencia. Mm. El, y el primer, el primer título que no es el del campeonato regional. Mm. Mm. Y bueno, la verdad que ahí, como podían poner y George, ya de la delantera mm. eléctrica, celebrando a Juan Ramón Santiago. Y bueno, ya a que esta ilusión, ¿no? De que esta temporada van a pasar a la temporada 40 42 que también sería histórica, porque con Borem la primera liga en el Palmarés del Valencia. Molves, bueno, la, la temporada anterior tercera, ya la han guay en la 41, 40 en la 42 pues perfil, ¿no? Arriba el primer título de campeón, campeón de liga. Mm. De fet, va ser una, una temporada on el València va arrasar completament. Uh -huh. eh, va ser proclamat campió a falta de dos partits, matemàticament, perquè uh -huh. van arrasar. La veritat, o sigui, li van treure molts punts al segon. I és, és històrica perquè fan 80 gols entre, entre tots els jugadors de la davantera elèctrica i és espectacular, no?, esta, esta xifra de gols en una, en una sola temporada. Bueno, 80 gols ja és molt espectacular per a, per a un equip sencer, no? Mm. Imagina només per a, per a davanter, no? 80 crec que Mundo va clavar 29, que és que és una autèntica botgeria, tu. I en quant a la Copa, eh, el València ja amb la Lliga guanyada volia un doblet, no? un doblet que haurà sigut històric, però no va poder passar de les semifinals contra, contra el Barcelona Club de Futbol, que com hem dit abans, eh, el, el Barça també va tindre que canviar el nom perquè abans era Futbol Club Barcelona i aquest any es va tindre que dir eh, Barcelona Club de Futbol. Mm, que curiós, no? Que s'han han, han, tornat a canviar i nosaltres hem quedat en València Club de Futbol. Mm. Així estem veient una imatge de, dels jugadors en, en aquesta temporada, la de la primera lliga, així reconeixibles, podem veure a Juan Ramon Santiago, A Sensi, a Mundo, la verdad era un equipaz ¿no? que va, va a arrasar aquel año en la Liga. Y con Podem Bore, eh, al final de temporada, eh, os va a Bore reconiscuta que esta temporada del Valencia, tres internacionalitas que son les de Epi, Mundo y Gorostiza en la selección española. Mm -hmm. vale. Pues toda una temporada está, 41-42, vamos, de Les Millos, ¿no? eh, campeón de Liga y bueno, Copa no van vale en poder bañarla. però eh, també un, molt, un, molt, un bon, treball. Ja la temporada 42-43 eh, era molt il·lusionant perquè dos anys abans havien guanyat la Copa, eh, un any anterior havien guanyat la Lliga s'esperava grans coses d'este de, de este València. Eh, no obstant, va haver una gran pèrdua aquest any que va ser que Ramon Algines, que, que era l'entrenador que havia estat des del 39 fins a aquesta mm fetxa, -hmm. eh, va abandonar el, el València i va ser Leopoldo Costarrino el que va a agarrar el, el timón de, del valenciana que esta temporada va a haber fichajes muy importantes también ...como va a ser el de pasieguito ¿no? que uh -huh. ha sido muy reconocido durante la historia del Valencia tanto el su paso como como jugador y después como entrenador y, y secretario técnico uh -huh. pasieguito arriba una de las figuras también míticas del Valencia que suma pues a la delantera eléctrica y se le un fenomenal del James 40 bueno pues esta temporada pues bueno entre que el entrenador, arriba un atrena o tal, pues una miqueta me, más fosca ¿no? que el dos anteriores, sobre todo que el anterior, en la Liga y las semifinales de Copa. Sí, porque el Valencia va a ser saté a 26 puntos a 9 puntos del campeón y mm. esa temporada no va a hacer una buena campaña en lo que va a ser la Liga, y en semifinales eh, va, va a ser eliminado de la, de la Copa del Generalísimo, pero un top poderoso Athletic Club que, que, que va a ganar la Liga también ese año bueno pues también también en finales en copa ¿eh? dos mm. temporadas seguidas y la athletic es tema ahí también pero ahí es eso, es las 40 es una época de muy buena ¿no? sobre todo en, en, en copa y también llega bueno ahí nos arribemos al 40 a la década de temporada 43 44 mm. En esta temporada, també històrica, es produeix el segon títol de Lliga. Ai, el València ai. torna a guanyar la Lliga després d'eix anys de transició, que hem dit, no? amb l'arribada de Paseguito, el nou entrenador, el València estava reforçant-se per a la pròxima temporada arribar més ganes. Uh -huh. eh, eren les bodes d'argent, que es diu, les bodes de bronze, no? però el València ja feia 25 anys que s'havia fundat, des del 1909 i es va adjudicar el seu eh, campionat de Lliga i un meritori subcampionat de Copa ja que va arribar a la final de Copa podíem haver tingut doblet en no aquest any però no va poder ser eh, el València, igual que en la seva primera Lliga es va col·locar líder en la quarta jornada mm. i no va tornar a perdre el joc eh, va ser A falta de dos partidos igual que en la anterior. Sí, pero vuol a que va a ser líder desde la cuarta jornada fins a la carrera. Sí, ya no va, mm -hmm. ya no va a perder la posición de líder durante, wow. durante toda la, la competición y con Endit a falta de dos partidos va a proclamar campeón de Liga igual que en la primera Liga mm. y en la Copa, porque Endit que va a arribar arriba fins a, fins a la final, ¿no? Con mm. dos temporadas campeón de Liga, finalista de la Copa. però va en Contra qui va en pedre esta temporada? Esta temporada es va pedre contra, contra l'Atleti Bilbao en la final. Mm. I hem dit que l'Atleti, que en esta dècada també va ser un equip molt potent, probablement el que més va rivalitzar amb el València, i així puguem veure eh, una foto de, del València, no? amb, la, amb el títol de la segona lliga, on també puguem veure els membres de la davantera elèctrica, Juan Ramon Santiago, celebrant aquest títol, de, el segon títol de, de lliga. Mm. Ahora, ¿quién hay a que...? La Letty Bilbao, ¿no? Va a ser el bochí del de Valencia en, dos, en, dos, en la temporada pasada y en esta, eh, de, en Copa, en la sí. 43-44. Pero bueno, pues bueno, una gran temporada, una de las mejores temporadas de la historia de Valencia también, de nuevo, sí. eh, campeón de liga y finalista de, de Copa. De bueno. Fed, en Akenstein, en la derrota contra la Letty Bilbao, es va a crear... el que posteriorment anem a veure com a la maldició de, de Montjuïc a veure, quina és, quina és, una conta. maldició de que el València va participar en tres finals consecutives de Copa les tres disputades a Montjuïc i les tres les va perdre eh, contra rivals diferents però sempre en el camp de Montjuïc i per això en aquesta època se diu la maldició de Montjuïc però el València no va poder guanyar la Copa I, en aquest estadi d'esta, de, de, de la maldició de Montjuïc esta és es la, la primera de les tres o sí, l'altra que ja vàrem perdre... És, és la, la, que... la primera que perd de les tres. Vale. Mm -hmm. Un camp maleït per a València. Mm -hmm. Bueno, doncs pues això, la temporada 43-44, històrica. Ara anem a la següent, no? 44-45, a veure. Sí, aquesta va ser eh, històrica per el naixement del Mestalla, del Mestalleta, Mestalleta, que va ser una iniciativa impulsada per, per eh, Rino, per l'Opoldo Rino, i eh, el València eh, va ser classificat en quinta, posi en quinta posició a la Lliga uh -huh. i va ser de nou derrotat a la final de Copa per l'Atleti Bilbao una volta més contra l'Atlètic en Montjuïc. Estava allà ja dos vegades consecutives. Són dos vegades consecutives i, i tres eliminats per el mateix equip, eh? Sí, la veritat és que l'Atleti Bilbao eh, estava ah. plantant molta cara al València ses temporades però no va evitar que el València s'endurà molts títols durant sí. aquesta dècada vale. destacar també que esta temporada va ser el debut com a Internacional de Asensi Izaguirre amb la selecció mm -hmm. espanyola Eh, altres membres de la davantera elèctrica com hem vist ja havien debutat amb la selecció absoluta però en guany va ser el, el torn d'Asensi Aguirre. i com hem dit el, el Mestalla es va fundar com a club esportiu Mestalla, no com a València Mestalla, que com veurem a posterior canviarà el nom al, al present, que és el de València Mestalla. Mm, recordem que ja havíem vist, no? podeu veure en els vídeos de l'any que es va crear eh, un, les categories inferiors. I ara sí. es dona un pas més enllà, ja no només no més les categories inferiors, sinó pues, bueno, un filial de bueno, absolut per a competir en altres disciplines però ja mm. no de categories base no? Ja, ja no per a xiquets mm ja passant a la temporada 45-46 a, a l'Equador de, de la dècada mm estem veient com la maldició de Montjuïc seguís ahir una volta o més ja que el València en aquest cas no va disputar la final contra el Tibilbao va ser contra el Madrid però altra volta en Montjuïc no va poder guanyar la, la Escolta, porten 3 anys seguits jugant la, Copa, la final de la Copa en Montjuïc eh? està mm. gent que, que, tenia en Montjuïc Sí, la veritat no ho sé, uh -huh. perquè va ser tants anys, no?, per desgràcia per el València, perquè el camp estava mal eït per al sí. València i no va poder endur-se cap d'estos que arriben a la final i valen pedre altra volta per tercera volta consecut no, consecutiva no. o sí, sí ser, tercera sí. volta consecutiva a Montjuïc mm. i et va quedar ahí la maldició de Montjuïc de bé. fet en Lliga no es va fer una gran temporada, va sí. quedar sis, en sisena posició a 8 punts del campió que en aquesta vegada va ser per primera vegada el Sevilla mm -hmm. que va aconseguir en aquesta vegada el seu primer títol de Lliga Y en cuanto a lo que están comentando, el partido de, del Real Madrid va a ser emblemático porque va a ser el último partido de, de Gorostiza. Ya un miembro de la Davantera Eléctrica se nanaba y va a marcar ella el gol del honor, perdí, sí, porque va a ser 3 1 para el Real Madrid, pero va a ser especial por la marcha de, de Gorostiza la temporada siguiente. ¿no? Aún de Davanters históricos. la bala roja, ¿no? El que va a composar esta. Eh, davantera elèctrica que va dominar els 40, pues bueno, el primer que ja va marxar. Mm. Mm. Ara, passant, vas... passant a la següent temporada, en la 1946-1947, vam eh, remarcar que es conseguís un tercer títol de lliga, bé, torna a guanyar la, la lliga el, el València, que era la tercera vegada en sis anys. Mm. Estem veient que el València aconseguís molts títols de lliga aquesta dècada, pero bueno aquí está sí que va a estar medio igualada que les, les dos anteriores como hemos visto los dos anteriores van a guañar a falta de dos partidos esta hasta la última jornada el Valencia va a sufrir para ver si se convertía en campeón de Liga o no mm -hmm. ahí campeones empate en, en cada en cada una no uh -huh. y ahí pueden ver no una, una foto que cree que son estos son los jugadores bueno un, la, una de las plantillas no que va jugar, que va a guañar esta este campeonato uh -huh. la uh veritat -huh. que era un equipàs i després en la Copa com venien veient el Banyers estava fent grans temporades quedant tres vegades subcampió de, de Copa però en esta campanya eh, es van centrar més en la Lliga on la van conseguir guanyar però en Copa van caure en octaus de final contra, contra el Celta de Vigo uh -huh. bueno una temporada que crec, Joan, que encara passaria a la història per, otra, per altra fita, no?, d'un home que després ha portat moltes vesprades de glòria al valencianisme i que, bueno, que, que ha tingut un recorregut dins de l'esfera valencianista, pues, enorme, no? estem parlant de, de, de Puigades. Sí, la veritat, Antonio Puigades va debutar molt jove en el València, amb 21 anys. Jo crec que arribar. és sorprèn, no? Perquè, penses que a Puigades és, és més, més propet, no? I no? És de, mira, aquesta temporada, la 45 46 46-47. Sí, de fet, Puigades, que com veurem ara, en... Em... ve molt jove al València i en aquesta època era una època on... Eh, la gent es retirava molt tard eh, els equips eren incorporats de veterans, de, de jugadors amb garra, amb força i veurem bueno, com Puigades entra a poc a poc en la, en la dinàmica del València i, i no és fins als finals dels 40-50 quan ja veiem el gran Puigades que, que és conegut per tota l'afició valencianista mm. bueno, pues Tot això, la temporada 46-47 ara ja anem a la següent, 47-48 Oye, mm. que es de para. Pues bueno, va ser una temporada eh, no decepcionant, perquè el València va poder endur-se un nou títol de Lliga, però sí eh, que no va acabar bé va, era molt il·lusionant mm -hmm. però el València va deixar escapar el títol de Lliga i això va provocar que el València pegarà un baixó en altres competicions com per exemple va ser la, la, la Copa on va ser eliminat per la Real Societat, un equip que eixa temporada va baixar a segona divisió mm -hmm. per tant estem veient que el Pedre el partit, bueno, penúltim partit Va a tirar la Liga, perdió China Estaban en, en la recta final, pelean por el campeonato y va a esos traslada a la Copa. O va a perder contra la Real Sociedad. Entonces, esa temporada 40 48 ¿no? Ya han visto el que Valencia va a hacer en la Liga, en la Copa, pero esa temporada Joan encara y va a haber una otra competición, que es el que hará no viene en Supercopa. Eh, mm. es va a crear esa temporada en Copa eh, Eva Duarte de Vita, la Argentina, y mm. que era un enfrentamiento en el campeón de Liga. i el campió de Copa. Eh, bueno, hem vist no? com, el, com campió de Lliga la va disputar el València, com campió de Copa la va disputar el Real Madrid. Mm -hmm. Eh, va ser un partit on, com hem dit, eh, el campió de Copa de l'any anterior va ser el Madrid, el campió de Lliga va ser el València. Eh, la, la final de la Copa Eva Duarte Perón es va disputar a Madrid mm -hmm. eh, i el València va perdre 3-1 contra, contra el Real de Madrid, per lo tant, no va a poder guañar por primera vuelta a que título durante, a año. Mm, bueno, pues tema ahí la temporada 40. 48 la 40 de la Comiaden y una temporada de, de mens Y ahora sí, va a una de las últimas de la temporada, la 40 49 49 Yo creo que ahí se va a ser, ¿no?, Joan, de dir el Valencia, de decir, mira, que en sí y soy el amo de esta década, ¿eh? Sí, eh, una, de, una, una temporada que va a comenzar muy bien, la contratación de Jacinto Quincoces que va ser un entrenador molt experimentat, el qual havia mm -hmm. entrenat equips com el Real Saragossa, Real Madrid i a la selecció espanyola era un entrenador molt contrastat, però, per tant l'afició valencianista tenia moltes esperances en, en aquest entrenador, com podem veure així, Jacinto Quincoces sí, sí, no? i mm -hmm. al fons vegem el fondo veiem a Luis Casanova, que estem veient com en... Sí, que porta la... les ulleres. Sí, mm -hmm. estem com està en la banqueta i al costat estava el president animant l'equip. Mm -hmm. eh, el campionat de Copa, va ser per al València es va llevar la espineta que tenia clavada però esta no va ser a Montjuïc, no? no, no va ser a Montjuïc, com hem vist eh, va guanyar el i Bilbao, el qual havia eliminat bueno. moltes vegades en la final al València i va ser esta vegada a Xamartín per a molta gent aquest va ser el motiu no? perquè el qual almenys el València va guanyar aquesta Copa perquè no va ser a Montjuïc va ser a Chamartín i el València va aconseguir guanyar a l'Aleti Bilbao per fi en un partit en què Epi va marcar l'únic gol del partit per 1-0 i va ser el seu únic partit o sigui, el seu últim partit com a jugador del València. La davanta elèctrica que es va acabant, no? Epi, un dels composants també, pues, encara molt bé, varen guanyar gràcies a ell. Pues, havien acomiadat també a Gorestiza i ara pues, que acomiadem a, a Epi. Però bueno, que guai, no? Després d'estar de ahí sempre baranyant en l'Atleti, per fil i guanyes, no? El de veres que a la sí que era de veres, no? Lo de la maldició de Montju, perquè és canviar i guanyar. I de fet en, eh, vam estar a, a punt de veure un doblet Porque el Valencia va a quedar subcampeón de Liga a dos puntos de, del Barça, que va a ser el que va a guañar a está en la Liga. Ahora se ute el primer doblete de la, de la historia del Valencia Es una pena, ¿eh? Porque está durante toda la década, si guañé en la Liga, perdí en la final de Copa. Si guañé en la Copa, esté ahí en la Liga, pero no lo conseguí. Y hemos estado ahí ah, ¿no? Eh, sí, sí, sí. Pero no me acabas de cero, che. Durante sí. esta temporada sí que va a ser la temporada donde va explot a explotar Antonio Puchades. Mm -hmm. Jacinto Guincoces va a confiar molt en él y va a volver el potencial que tenía como ayudador como y va a acertar totalmente y va a inaugurar eh, convocatoria en la Selección Española durante, durante aquel año. Bueno, pues está 48-49 y 40 y ahora ya arriba en perfil a la última temporada de década, de esta década gloriosa del Valencia, que es la 49 50. Mm. una temporada molt marcada per el adeu a, a Epi, com sí, hem comentat, eh, va ser el golejador en la final de Copa eh, contra la Eti Bilbao, i aquesta temporada se'n va a la, al Real, a la Real Societat, on el València no volia desprendre's d'ell perquè Epi era una, una peça fonamental, però el jugador va forçar perquè eh, volia tornar al seu club d'origen, uh -huh. que era la Real Societat, i fàcil, que finalment se'n va anar. Eh, Saps si estava a segona? Perquè hem dit que el València va perdre no? eh, la Lliga perdre el partit davant la Real Societat que després va baixar a segona, continua a segona i crec ja que en fent... aquesta temporada ja havia tornat a a primera eh, la Real Societat, mm. per lo tanto, ja Epi volia tornar allí a a jugar. Mm -hmm. De fet, el València es va quedar a un pas d'aconseguir el campionat de Lliga, podia proclamar-se campió eh davant de l'Aleti Madrid, que era el segon classificat, que, bueno, mentira, el de Madrid era primer a dos punts del València. Ator. I l'última jornada era contra ells. Si el València haurà guanyat, el... estarà a dos punts, es haverà guanyat, es haverà passat en la classificació i haurà guanyat. I en quant a la temporada, el València es va quedar a punt de guanyar sí. un altre títol de Lliga, ja que hasta l'última jornada va tindre opcions. Eh, va ser una situació eh, especial perquè es joa en el campionat entre l'Atleti de Madrid i, i el València. L'Atleti de Madrid ganava líder, a dos punts del València. Això per l'última jornada ja. Sí, la l'última mm. jornada i el València estava eh, segon a dos punts de, I de i jugaven entre ells. Per mm. Lo mm. tant, eh, al València li valia la victòria per a proclamar-se campió i a l'Aleti li valia un empat o una victòria de l'Aleti per a proclamar-se campió. I i saps, jugaven? Jugaven en Madrid mm. eh, i al final el València, per desgràcia, no va poder guanyar, va empatar a 4-4. Ah. 4-4. 4-4, wow. un, un partit un molt, molt vistós, amb molts gols i s'aixaca molt de que va ser un partit on l'àrbit va tindre una, un arbitratge un poc casolà per dir així, el partit ser en Madrid i disputar l'Atleti de Madrid la Lliga eh, va pitar a favor de, de l'Atleti per això va ser que el València no va poder guanyar aquest títol de Lliga Quina decepció no? per estar ahí jugant arribar a clavar quatre gols i que per culpa de l'àrbit no? una, una cosa que, jo, mira, jo no sé tu què penses, jo no he vist el partit, però eh, els anys 40, a Madrid, l'Atlètic, l'últim partit, mm, no ho sé. Mm. Eh, Sospitós. En sí, i ja després, en el campionat de Copa, eh, va fer una meritòria semifinal contra mm. l'Atlètic Bilbao, com hem vist, ja és un equip que es cruza moltes vegades en el València i eh, va ser disputat per primera vegada a doble partit en, mm. es va canviar el forma i era a doble partit i es van fer fins, a, fins i tot dues pròrrogues mm. del partit perquè estava la sèrie molt, molt empatada i al final, per desgràcia va ser l'Aleti Bilbao el que va passar a la final eh, i supose que hi hauria una competició més perquè l'any passat hem vist no?, que el València havia guanyat la Copa per lo sí. qual el que hem dit que era eh, l'equivalent a la Supercopa la, la Copa va a Duarte on es va disputar Sí, aquest any el València es va tornar a classificar per a la Copa Eduard de Perón, però aquesta vegada per el títol de Copa i no per mm -hmm. el de Lliga, com va ser l'altra la, l altra, l altra vegada. Mm -hmm. En aquest cas va ser contra el Barça, no, no contra el Real Madrid. Es va tornar a jugar el partit en Madrid i en aquesta vegada va ser el València que després d'una pròrroga contra el Barça va guanyar per 7 a 4, un partit amb molts gols, com puguem veure, eh, el que es va alçar amb el títol i va ser el primer títol Copa Eva Duarte Perón que com veurem posteriorment eh, es reconeix en l'actualitat com un títol de Supercopa d'Espanya Molt bé, doncs eh, no està tan poc malament com a temporada no? campions de Lliga eh, eh, lluitant fins a l'últim moment l'última jornada eh, semifinalistes de Copa i campions de, de la Supercopa de la Copa Eva Duarte Perón doncs, Joan, mira que hem acabat i ja hem fet un repart dels anys 40, una dècada en tres títols de Lliga, dos títols de Copa, una Supercopa, una Copa de Duarte Perón, eh, una de les millors dècades de la història de València. Pot ser, Joan, a lo millor la, la dècada més gloriosa del València? Què en penses? Jo diria que sí, perquè si per algo es coneix el València és per eh, les irregularitats que té durant les dècades. Té anys molt bons, té anys no tan bons, i jo crec que aquesta dècada és la més constant del València si no guanya està a punt de guanyar sí, Llevat una temporada que va quedar sé -se o no sé, la sí, resta però, va estar sempre ahí lluitant. no? Com hem vist totes les temporades estan a punt de conseguir-se amb, amb algun títol, de fet quasi és a, any per, o sigui, a un títol per any per tant jo diria que aquesta és l'època més daurada o més regular del València i la veritat que queda per a la història com un dels millors equips que ha tingut el, el València Muy bien, pues le poseen punto y final, ¿no? A este somnriure de épocas pasadas.